El servei de l'aula d'atenció especialitzada és un servei que ofereix atenció a infants d'1 any fins als 3 anys i que l'objectiu parteix de donar una atenció per un costat educativa i per altra terapèutica dins d'un entorn d'inclusió, dins un entorn d'escola bressol ordinària, i els infants reben una atenció individualitzada i a la vegada comparteixen espais amb la resta de nens que estan escolaritzats en l'escola bressol, que en aquest cas és el Carrilet del municipi de Salt. El CEDIAT del Gironès és un servei especialitzat que dona atenció als infants de 0 a 6 anys i a les seves famílies. En el CEDIAP hi treballa un equip multidisciplinar de professionals. Entre ells hi haurien els fisioterapeutes, logopedes, psicòlegs, pedagoga, treballadora social i neuropediatra. L'atenció que es dona varia en funció de les necessitats que presenti cada infant i també les famílies, i pot ser una atenció més regular o bé en seguiments. A partir de les necessitats que presenten les famílies, el terapeuta referent es marca uns objectius i són els objectius que es van treballant amb l'infant quan ve a la sessió i també amb la família. En els serveis d'atenció a les persones adultes amb discapacitat intel·lectual de la Fundació treballem amb la metodologia de l'atenció centrada en la persona, que això vol dir que posem èmfasi en les fortaleses i les habilitats de les persones i també en les seves preferències i els seus desitjos. En els serveis d'atenció diürna, les persones reben acompanyament i suport per enfortir les seves habilitats i capacitats. De serveis d'atenció diürna hi ha el centre de dia d'atenció especialitzada i els centres ocupacionals. En els dos llocs s'hi realitzen activitats d'atenció a la persona per tal de millorar la seva qualitat de vida i, concretament, en els centres ocupacionals també s'hi desenvolupen activitats de teràpia ocupacional. La joieria consisteix en fer anells, braçalets, collarets i arracades. M'agrada fer joieria perquè la gent ho porta a penjar i que ho compren y que nos agrada mucho portarlo. Aquí hacíamos, plantábamos, sacábamos malas hierbas, arreglábamos con la manguera. Me gusta mucho venir aquí al taller porque me lo paso muy bien con mis compañeros y mis compañeras. Algunas veces tenemos tiempo libre, escribimos, hacemos dibujos, pintamos. Un dels objectius d'acolliment residencial, tant de llar com de residència, és les persones que hi viuen se sentin com a casa seva. Les persones col·laboren fent tasques a la llar. Això propicia una bona convivència entre ells i, a més, també els hi oferim itineraris, activitats, per tal de tenir una millor qualitat de vida. Un dels itineraris que apostem fora és l'itinerari d'activitat física, ja que aporta molt de beneficis a la salut de totes les persones. Aquest 2021 hem tingut l'oportunitat de poder instal·lar parcs de salut dins dels nostres serveis. Al parc de salut faig exercicis de força. Passo molt bé fent bicicleta. Doncs el que faig en el pis és aixecar-me, els millors companys del pis són l'Adil i la Sònia, ens anem els caps de setmana a caminar, també fem les tasques, un li toca les sures, a mi me toca escombrar. Estic bé al pis, estic amb la meva companya de pis, que dormim juntes, estic bé amb els companys, tinc tots els companys de pis i amb els monitors també estic bé. Seguint els principis de la Convenció dels Drets per a les Persones amb Discapacitat, la Fundació disposa d'un programa de suport a la vida independent. Hola, me llamo María del Carmen. Tengo el soporte de casa y se llama Eva la que me viene a ayudar
y resulta que las cosas que hacemos entre las dos hasta ahora, a la tarde pues salimos, damos una vuelta, nos tomamos un café y después, como yo tengo que ir a comprar, compro todo lo que necesito y me lo lleva a casa. Pero bueno, yo estoy muy contenta con ella, no tengo nada que decir de ella, estoy muy contenta. Bueno, al servicio de todos yo he estado bien.